tan fràgil. Ja t'ho has pensat bé? Tornem, Miyabi. Però senyora... I tu també, Aoi. Però, mare, jo no vull... Si et quedes amb el que has portat, trobaràs a faltar moltes coses. Tornaràs a casa, faràs els preparatius que calguin i després podràs emprendre aquesta vida nova. Ja m'encarregaré de parlar amb el teu pare. No cal que pateixis. Carai, això vol dir que podré... Ja veig que t'has convertit en tot una dona. Mare... Caro! Ja sóc aquí, ja he tornat. Sí, ja ho veig. Que bé, oi que sí? Què passa? Que tinc res a la cara? No, home, és que feia tants dies que no et veia. Esclar. Al final, podrem estar junts per sempre. Sí, però el meu pis és molt petit. He pensat que potser et costarà adaptar-t'hi. I ara? Què dius mentre et tingui a tu? Ja en tindré prou, no vull res més. Però sí, està buit. No ho entenc. Ostres, què ha passat? Us estava esperant. Miyabi! Aquesta casa és propietat de la família Sakuraba. Feia temps que no la feia servir ningú. Han decidit que a partir d'ara aquesta casa serà la teva residència. On dia! És preciosa i d'estil occidental. Em fa molt contenta que t'agradi. M'agrada molt. Sempre havia volgut viure en una casa tan maca com aquesta. Doncs jo encara no me'n faig el càrrec. Les maletes d'en Kaoru les han deixat a la caseta que hi ha allà, a l'altra banda. A quina caseta? I jo m'haig de posar a viure aquí? T'hauràs de venir a una sèrie de coses. Hem d'evitar que els Sakuraba protagonitzin un escàndol. Un escàndol? Exacte. Si s'escampés que algú que va deixar la família Hanabishi i va trencar les relacions amb el Sakuraba es pot convertir en l'hereu del grup, segur que hi hauria reaccions desagradables. El grup Sakuraba podria acabar dividint-se i tot. Fes el favor d'anar molt de compte. Mira de ser tan discret com puguis perquè el tema no es faci públic. Ho has entès? Si aquestes són les regles del joc, ves què hi farem. Ah, i una altra cosa. M'han encarregat la feina d'organitzar-vos el dia a dia, o sigui que ja ho sabeu. Què? Això vol dir que... Que viuràs amb nosaltres? Escolta'm bé, Napuf. Et deixen viure amb la Boi, però no t'han dit pas que poguessis viure sol amb ella. En això tens raó. Quedem entesos, doncs. A partir d'ara m'hauràs d'obeir. Hauràs de fer tot el que jo et digui. Cap objecció, oi que no? No, i ara... Renoi, no era pas així la vida que m'esperava. Si ja us heu entès, podríem començar a preparar les coses per instal·lar-nos. Què et sembla? Sí, tens raó. Podríem començar amb... Quiet aquí, no pateixis que ja t'ho diré jo per on començaràs. Què? Espera! Tranquil·la, dona! Ja cal que quedi ben lluent el terra del menjador, Ui, no prenguis mal. Estan fetes ben bé pels homes, aquesta mena de feines. Ai, que caic! Ves amb compte, home. No pots de reginar tot això? Ja em sap greu, ja, però a les cases que la gent no hi viu s'hi acaben acumulant piles i piles de trastos.
Déu-n'hi-do, amb aquesta força, si la Oi es trobés en un compromís, no sé pas com la defensaries. Som-hi! Mira que és nyicris. No entenc que la Oi s'hagi decantat per un nano així. No ho penso acceptar de cap manera. Uf, quina calor. Què et passa ara, tu? Estàs vermella, que tens febre. No em passa res. Vigila! Com arribes a ser? Poca vergonya! Per què em passen aquestes coses? I no he pogut ni ordenar la meva habitació. Ostres, quina manera de començar aquesta vida nova, tu. Hola, Kaoru. De seguida estaré de netejar i endreçar l'habitació. Deixa-ho estar, ja ho faré jo, dona. Si no em costa gens, jo també ho puc fer. Feia tant de temps que somiava en això. Estic tan contenta que al final s'hagi fet realitat el somni. Ah, sí? I tant! Somiava que fèiem la neteja junts, que anàvem a comprar, que m'ajudaves a cuinar. Ho fèiem tots junts. És així com es construeix de mica en mica una vida nova. A partir de no res. Oi que és veritat? Tens raó. Sí, a partir d'ara ho construirem plegats. Ai, Kaoru! Potser sí que he sigut una mica massa estricta amb l'Aoi. Però només ho feia pel seu bé. Potser no he actuat com cal. De fet, mai l'havia vist somriure d'aquella manera, tan alegre. I ha sigut gràcies a en Kaoru. Miyabi! Ui, perdona'm. Em sap molt de greu. No et volia espantar pas. I ara què deu ser això? Ni idea, potser és que hi ha alguna cosa. Alguna cosa, com ara un lladre? O un esperit? Un fantasma? No, no pot ser. Kaoru, vine! Vaig a mirar què és, tranquil·la. Deixa'm fer, que no passa res. Ves amb compte. Tu confia en mi. Ho veig i no ho crec. Ai! Ai! Què passa? Era un gat. Doncs sí. Ja està, aquí teniu el fantasma en persona. Ja pots comptar que viu aquí de tota la vida, és casa seva. Segur que amb tot l'enrenou s'ha espantat i ha vingut a amagar-se. O sigui que era això només. Ostres, tu, he cridat com una boja per un gat. És ben bé per avergonyir-se'n. Renoi! D'això, Miyabi. Ara que m'hi fixo, ja comença a ser hora de sopar. Au, va, oi? I tu ves passant també, Kaoru. Sí. Espera
Espera un moment, mi llavi. Per què em tanques la porta? A partir de les 10 de la nit tens prohibit estar-te a la casa. Au, va, vés passant. D'ara endavant valdrà més que et comportis. Ho has entès bé? Oh. Però així serà igual que quan vivia sol al pis. Què fas? Mira, a partir d'ara aquest gat també viurà amb nosaltres. Estic molt contenta d'haver-te trobat. Miau. És tan maco. És veritat. Hola, guapo. Segur que és mascle, aquest. Escolta una cosa. M'agradaria dir-te que... estic encantada d'haver-te retrobat i de poder estar amb tu. Doncs és del tot mutu.